president de la Generalitat sembla que Artur Mas quedaria al marge. Ara ho sabrem. Treu unes notes el president en funcions. Un acord confirmat ja per l'Assemblea Nacional Catalana, pel seu president Jordi Sánchez, i ara els gràfics suposo que s'asseuen ja per poder escoltar la intervenció de Mas. Sembla que costa que comenci, retarda un quart d'hora, Anna, aquesta roda de premsa, roda de premsa, compareixença, per dir-ho ben dit. Tenint en compte que les negociacions han estat molt llargues, que han durat més de 3 mesos. Un quart d'hora no és res. Un quart d'hora és poc. Som-hi. Podem començar les càmeres? Sí? Podem començar? Perfecte. Bé, en primer lloc, us agraeixo que estigueu aquí responent en aquesta convocatòria que s'ha fet amb una certa urgència. Tot això que us comentaré avui no estava previst fa 24 hores enrere, però els esdeveniments s'han precipitat en aquestes darreres hores. De tant en tant passa això, que quan hi ha moments de gran complexitat, els hem viscut en altres moments a Catalunya en aquests darrers anys. En algun moment d'aquests més decisius s'han trobat camins per desbloquejar coses que semblava que no es podien arribar a desbloquejar o a desembussar. En aquest mateix Palau de la Generalitat sou testimonis directes que en altres ocasions també hi havia embussos o taps o nusos i al final es van poder desfer, encara que fos a última hora. Aquest cop passa exactament el mateix, amb una decisió que és transcendent, òbviament, no ho vull pas amagar, però que sobretot permet una cosa. La decisió que ara us comunicaré de manera oficial permet anar per feina i permet tirar endavant aquest país. Havia arribat a un punt en què estàvem bloquejats. Aquests darrers 3 mesos de negociacions, de trobades interminables, havien deteriorat moltes coses. I, per tant, en aquest país li faltava perspectiva i li fallava projecte, quan l'havíem tingut gairebé tot, fa uns mesos enrere. I en aquest sentit recordareu que en moltes ocasions, en aquests darrers dies, setmanes, jo mateix he dit que anar amb unes altres eleccions a curt termini, no era el millor dels escenaris, era el pitjor. Si hagués sigut inevitable, hi hauríem anat. De fet, us he de dir que en aquesta casa, a Presidència de la Generalitat, ho teníem tot a punt per convocar les eleccions aquest dilluns que ve. Estava tot absolutament a punt. Però no era l'escenari desitjat. Això m'ho heu sentit dir moltes vegades. De fet, torno a dir, era el pitjor dels escenaris si es podia arribar a un acord equilibrat, un acord raonable que permetés anar per feina i tirar endavant el país. I aquesta ha estat, i crec que en teniu constància, vosaltres i una bona part de la població catalana, aquest anar per feina i tirar endavant el país ha estat la constant de la meva trajectòria política, però sobretot de la meva acció com a president de la Generalitat, com a president de Catalunya. I ara, si es podia, havíem de trobar una manera d'anar per feina i de tirar endavant el país. I crec que l'hem trobada. És una solució que, evidentment, com totes les solucions, té costos, però també té molts beneficis. I en tota decisió s'han de posar els costos en una part de la balança i els beneficis en l'altra part de la balança. I quan jo he pres la decisió que ara us anunciaré és perquè estic 100% convençut, fermament convençut, i a més molt determinat, a tenir clar que aquests beneficis superen de llarg els costos, que hi són. I són polítics, i són personals, etc. Els costos hi són, però els beneficis superen en molt els costos que en aquest moment es puguin veure o es puguin plantejar. La decisió ha vingut com a conseqüència de moviments d'última hora. Això no estava previst, insisteixo.
Des d'ahir aproximadament al migdia es van produir una sèrie de moviments promoguts per persones a títol individual, per entitats del nostre país, algunes entitats, per cert, especialment representatives i sobretot dintre del món sobiranista, per líders polítics i per mi mateix i els meus col·laboradors. I a través d'aquestes iniciatives que han anat sortint s'ha anat configurant una sortida per anar per feina i per tirar endavant el país. I aquesta sortida es resumeix en els punts següents. La primera decisió, que aquesta òbviament la prenc jo, i podia haver pres la contrària, hi hauria hagut eleccions el mes de març, però la decisió que jo prenc és de fer un pas al costat, i per tant de no presentar-me com a candidat de Junts pel Sí des de les passades eleccions del 27 de setembre, de no presentar-me com a candidat de Junts pel Sí a la reelecció a la presidència de la Generalitat. Vull deixar clar des del principi que per mi és una decisió que té un component dolorós, però estic molt tranquil. Estic molt tranquil i, a més, molt convençut del que estic fent. I si algú ara a curt termini potser no ho entén del tot, que segurament passarà, estic convençut que en els propers dies es veurà amb tota claretat els beneficis d'aquesta decisió. Els beneficis pel país i els beneficis pel projecte que estem defensant i que tantes voluntats han arribat a plegar en aquests darrers anys. També vull deixar clara una altra cosa, i és que faig aquest pas al costat i des del primer dia vaig dir a molta gent que ho ha escoltat i també a les persones que venien en aquesta casa en representació de la CUP, els vaig dir: jo no vull càrrecs. I me n'han ofert molts. Vaig dir: seré president, que és el que preteníem, o expresident. Per tant, tota aquesta rumorologia que ha anat corrent durant el dia d'avui, de si en Mas canvia un càrrec per un altre, deixa de ser president però serà conseller o conseller en cap, etc., res de res. En Mas no vol càrrecs. O president o expresident. I tan digne és ser president de Catalunya com ser expresident i poder fer, després us explicaré, unes determinades funcions. Això ho lligo amb el que he dit aquesta darrera setmana. La presidència de la Generalitat no és una subhasta. Per tant, no es tracta de canviar un càrrec per un altre. No es tracta de dir, com que no el volem com a president, ja li oferirem tota mena de càrrecs perquè pugui fer coses des d'un punt de vista del càrrec que ocupi. No és el cas. Per tant, jo, des de demà al vespre, si el Parlament de Catalunya elegeix un nou president de la Generalitat, com ara us comentaré també, jo passaré a ser expresident de la Generalitat de Catalunya. Això no treu, i també ho vull deixar clar des d'avui, que com que jo interpreto les institucions del país no com un mercat o una subhasta, sinó com una cosa molt diferent, això no treu que jo no quedi a disposició del Parlament de Catalunya, que òbviament hi quedo, pel que se'm demani, quedo a disposició del futur president de la Generalitat, òbviament, a totes, amb tot i per tot, i quedo a disposició del nou govern de Catalunya. I si es considera en els propers temps que el que jo pugui aportar té algun valor o té alguna conseqüència positiva pel país i pel seu projecte polític, també pel projecte sobiranista, jo amb molt de gust ajudaré. Ajudaré en tot el que calgui, en tot el que se'm demani, sense reserves i sense demanar res a canvi, i especialment sense demanar cap càrrec. Crec que és la millor manera de plantejar-ho, i no només la millor manera, sinó la que, a més, lliga més directament amb els meus principis. I quan a la vida has de prendre decisions complexes, al final t'has de refugiar en els teus principis més importants. I per mi crec que es pot interpretar d'aquesta manera, pels anys que he exercit la presidència, el principi més important era el país, Catalunya, i la seva gent, tota la seva gent,
és més important que qualsevol partit polític. I qualsevol organització, partit polític, entitat, etc., precisament perquè és col·lectiva, està per sobre de qualsevol persona. I he aplicat aquesta màxima. I per això he pres algunes decisions en els darrers anys que potser no s'han entès del tot, però que en qualsevol cas responien en aquesta filosofia i en aquests principis que faig meus i que els exerceixo sempre que en sé i sempre que puc. El país primer. I que s'entengui no a través de les paraules, que també, sinó de la concordància entre les paraules i els fets, que això és menys habitual. I normalment sentim molts discursos, molt abraonats, però que tenen poc a veure amb els fets que després no acompanyen aquestes paraules o aquests discursos. Jo he intentat sempre, amb tots els errors que hagi pogut cometre, que els fets i les paraules anessin al màxim d'acompanyades possibles. En aquesta decisió que us trasllado hi ha un acord que, insisteixo, s'ha anat confegint en aquestes darreres hores, que té algunes clàusules, que ara us comentaré, i que en té una de molt important, que és que el Parlament de Catalunya investirà en la primera votació, i per tant sense més dilacions, demà mateix, investirà en la primera votació el candidat que jo proposi a la presidència de la Generalitat dintre del grup parlamentari de Junts pel Sí, que recordeu és el que té 62 diputats sobre 135, gairebé la majoria, no s'hi va arribar. El fet que no s'arribés a la majoria ha tingut conseqüències, ja ho veieu, però és la realitat i per tant ens hem d'enfrontar a aquesta realitat. La persona que jo proposo per ser candidat a la presidència de la Generalitat és l'actual alcalde de Girona i president de l'Associació de Municipis per la Independència, en Carles Puigdemont, persona vinculada a Convergència Democràtica de Catalunya, al municipalisme, és un alcalde en actiu, alcalde de Girona, ho ha fet molt bé com a alcalde, ho puc dir, fins i tot com a president de Catalunya, no com a de partit. És una persona que té experiència de gestió, per tant, sap què vol dir una administració, sap què vol dir el contacte proper directe amb la gent, que és fonamental per exercir qualsevol responsabilitat política de primer nivell, que té molt clar el projecte de país, que té molt clar que Catalunya és un subjecte polític, que és una nació, que té dret a exercir el dret a decidir el seu futur, que convé que l'exerceixi, aquest dret, aquest principi de l'autodeterminació, i que com a objectiu ens hem de plantejar que en algun moment aquest país nostre arribi a ser, com tots els països normals d'Europa, amb un estat propi per poder desenvolupar un projecte de futur al servei de tota la seva gent. En el nostre cas, de 7,5 milions de persones. En Carles Puigdemont això ho té molt clar. I per tant tinc plena confiança que quan demà sigui elegit president de Catalunya, aquesta funció, durant aquesta legislatura, l'exercirà amb totes les conseqüències i de manera altament eficaç i altament positiva. Òbviament, l'acord no queda aquí. No es tracta només que jo proposi un candidat a la presidència de la Generalitat d'entre Junts pel Sí, sinó que, a més, es garanteixi una cosa que per mi ha estat una obsessió des del primer dia, després del 27 de setembre, després d'aquelles eleccions molt importants a Catalunya, de tipus plebiscitari, que van deixar el mapa polític català molt complicat, d'una alta complexitat, com s'ha demostrat. La meva obsessió des del primer dia va ser com podíem garantir que el govern de Catalunya tingui estabilitat en el Parlament i, per tant, fortalesa. No ens podem enfrontar en el projecte actual de Catalunya si el govern de la Generalitat no és un govern que té garantida l'estabilitat en el seu Parlament. És impossible. No es pot pujar a l'Everest amb espardenyes. No es pot. Si hi ha d'anar, els que hi puguin anar, molt ben equipats. I tal com havia quedat les majories en aquest país, teníem un risc d'inestabilitat permanent.
Fins i tot en el cas que ens haguéssim sortit amb la meva investidura com a president de la Generalitat, fins i tot en aquest cas hauríem tingut una legislatura probablement altament inestable, perquè la CUP hauria tingut la paella pel mànec en el Parlament. I aquest acord que s'ha subscrit gira la truita i el que fa és que sigui Junts pel Sí, amb 62 diputats i diputades, qui controli l'activitat parlamentària amb el compromís explícit de la CUP de garantir l'estabilitat parlamentària d'aquest futur govern. Per tant, tinc la tranquil·litat gran i espero que es compleixi fil per randa, i òbviament molts ho vigilarem, que aquest compromís per escrit d'estabilitat parlamentària es compleixi en tot moment. Concretament, l'acord diu que la CUP es compromet a no votar en cap cas en el mateix sentit que els grups parlamentaris contraris al procés i o al dret a decidir, quan estigui en risc l'esmentada estabilitat del govern. Per tant, per escrit, garantia total, hi haurà estabilitat en el Parlament de Catalunya, condició inicial, bàsica, fonamental, perquè es pugui fer la feina que s'ha de fer en aquest país en situacions, insisteixo, d'alta complexitat. Però perquè encara quedi més clar aquest compromís, es diu en el mateix acord que 2 diputats o diputades de la CUP, 2 dels 10 que tenen, s'incorporaran a la dinàmica parlamentària de Junts pel Sí. És a dir, allò que les urnes no ens van donar directament, ara s'ha hagut de corregir a través de la negociació. Aquests 2 diputats que li van faltar a Junts pel Sí per tenir estabilitat i més tranquil·litat seran diputats que s'incorporaran des de la CUP i que entraran dintre la dinàmica de Junts pel Sí. I això, com comprendreu, doncs, reforça el primer compromís que us deia de la garantia de l'estabilitat parlamentària. Al mateix temps, l'acord contempla altres aspectes que val la pena també retenir i és una assumpció per part de la CUP dels seus errors. Els errors hi han sigut i la CUP els assumeix. I és bo que sigui així, perquè és evident que aquesta negociació, a criteri meu, podia haver acabat d'una altra manera, però les coses són com són, la vida és dura, i estaven a punt d'acabar amb unes noves eleccions, i per tant amb una alta probabilitat de caos en el nostre país, i de cansament total per part de molta gent, que si es podia, en termes raonables, s'havia d'evitar. I havíem d'estalviar que moltes il·lusions, anhels i esperances de molta gent d'aquest país quedessin frustrades. Això de tant en tant requereix sacrificis polítics o visions de la jugada a llarg termini I també requereixen aquestes situacions que aquells que han comès errors els reconeguin públicament i n'assumeixin les conseqüències. I la CUP això ho farà. I és bo que sigui així. Perquè de la correcció d'aquests errors se'n pot generar solucions bones de cara al futur i que aquest desànim que hi havia a Catalunya en aquestes darreres setmanes es pugui dissipar i puguem entrar un cop més en una nova fase en què les coses es vegin d'una manera més positiva i amb optimisme, amb sentit de que ens en sortirem i que ens en podem sortir bé, mentre tinguem projecte, i projecte viu, i projecte que hi cregui molta gent. I es tracta de recuperar això. Aquest reconeixement d'errors per part de la CUP vindrà acompanyat de conseqüències en el grup parlamentari de la CUP. Ells mateixos són conscients que alguns diputats i diputades que en aquest moment tenen hauran de renovar-se i n'hi haurà d'haver de nous i de noves, perquè vol dir que és la manera explícita que la gent entengui que s'assumeixen aquests errors. La conjunció de tot això que us dic
fa possible l'acord, perquè, insisteixo, més enllà de consideracions personals, que segurament no venen al cas, els beneficis d'això que us estic plantejant superen en molt els costos que hi pugui haver. Ens donen un horitzó de tranquil·litat, ens donen un horitzó d'estabilitat. No hi haurà eleccions a Catalunya l'any que ve, si les coses funcionen com han de funcionar. Podrem anar per feina. El projecte està viu, el procés queda salvat, el Parlament podrà començar a funcionar, que ja és hora que ho faci. Hi haurà un govern que podrà fer la feina que ha de fer i la podrà fer amb la garantia de que no li tombaran les votacions cada 15 dies o cada 3 setmanes o cada mes. Cosa que hauria fet, insisteixo, inviable el projecte polític que en aquest moment té Catalunya, que passa, entre altres coses, no només per defensar la sobirania, sinó per posar aquesta sobirania al servei d'una vida millor pels 7,5 milions de persones que hi ha en el nostre país. Aquest és el resum de l'acord que us volia traslladar i de les decisions que jo he pres. Abans de passar a les vostres intervencions, jo puc acceptar avui algunes preguntes, no podran ser moltes ni eternes, com altres vegades passen a les nostres compareixences de premsa que compartim, però algunes preguntes sí. Dic això perquè ara jo tinc una sèrie de reunions a Convergència perquè vull explicar aquesta decisió en els òrgans del meu partit. Ho he fet, òbviament, també amb altres líders polítics de Junts pel Sí. No cal dir que he trucat a la presidenta del Parlament, a la Carme Forcadell, per informar-la d'aquesta decisió i per proposar-li el nom d'en Carles Puigdemont com a nou president de la Generalitat de Catalunya a partir de demà mateix. Però abans de passar a les preguntes us volia també fer unes consideracions polítiques complementàries. Alguns preguntaran, hi haurà gent que en aquest moment en el país es preguntarà, bé, Mas deixa de ser president per voluntat pròpia, és una decisió que prenc jo, podia haver-la no pres, evidentment, hauríem tingut eleccions el 6 de març, i diu que es posa a disposició del Parlament, del Govern, del nou president, etc. Però això vol dir una retirada o no? I vol dir, com us he dit abans, una retirada d'un càrrec directe. Però també ho vull deixar molt clar, jo no em retiro de la política. Tal com han anat les coses en aquest país en els darrers mesos, des de les eleccions del 27 de setembre fins ara, jo no em retiro de la política. I crec que val la pena que això es digui amb totes les lletres i que s'entengui per part de tothom. I què vol dir no retirar-se de la política? Doncs mireu, vol dir dues coses. La primera cosa vol dir que jo destinaré esforços personals al costat de molta altra gent a refer a fons el que significa Convergència Democràtica de Catalunya i tot el que representa. Per tant, tota aquella gent que en aquest moment pot haver donat suport en múltiples ocasions en el nostre projecte polític, etc., jo els vull dir que una de les nostres urgències més grans, que és bona pel país, pel futur del país, és que aquest espai tingui la solidesa que Catalunya necessita. I aquesta solidesa en els darrers temps ha quedat una mica debilitada. I jo puc contribuir, entre d'altres, òbviament, a que aquest projecte torni a tenir la solidesa que crec que el país realment necessita i que molta gent també vol. A totes aquestes persones, insisteixo, jo en aquest cas no és que em posi al servei d'un govern o d'un Parlament, no, em poso al davant del que ha de ser la renovació i la posada al dia del que significa Convergència Democràtica de Catalunya i de tot el que això representa en aquest país. És una tasca necessària, és una tasca urgent que haurem de fer precisament en aquest any 2016. I jo hi contribuiré d'una manera activa. Per tant, no em retiro de la política. I què vol dir més que no em retiro de la política? Sabeu, i com que acostumo a complir els meus compromisos, doncs aquest també l'hauria complert, tal com ho vaig formular, que jo en el seu moment vaig dir si a mi se'm deixa continuar la presidència de la Generalitat per acabar tot aquest projecte polític que tenim entre mans i portar-lo fins a les darreres conseqüències d'una manera correcta, d'una manera serena, d'una manera constructiva, d'una manera fins i tot amable. Vaig dir aleshores
passats aquests 18 mesos, que era el termini que teníem per davant, jo no em tornaré a presentar a les eleccions al Parlament de Catalunya. És evident que amb la decisió que prenc avui, i prenent-la de la manera que la prenc i tal com han anat les coses, jo quedo absolutament lliure d'aquest compromís. Aquest compromís s'hauria fet i complert si les coses haguessin anat normals. Però havent anat com han anat, és lògic que jo quedi rellevat d'aquest compromís, cosa que no vol dir que necessàriament jo m'hagi de tornar a presentar en unes eleccions al Parlament de Catalunya, no vol dir això, però també significa que no hi renuncio. I que, per tant, en funció de com vagin les coses a Catalunya en aquests propers temps, aquesta és una porta que queda oberta. Les dues coses que us he dit, dedicar-me a posar al dia tot el que vol dir aquest projecte necessari pel nostre país, el que significa Convergència Democràtica de Catalunya, i deixar una porta oberta de cara al futur pel que pugui passar, és la demostració evident que l'Artur Mas no es retira de la política, però fa un pas al costat en la presidència de la Generalitat en aquest moment. I el fa, torno a dir-ho, i amb això acabo, perquè com que l'acord és raonable en termes de salvar el procés polític, en termes de no haver d'anar a unes altres eleccions que ho podien haver liquidat tot o moltes coses, en termes d'estabilitat que no teníem i ara tindrem, com que tot això, insisteixo, doncs, és possible, com que es pot investir un nou president de Catalunya que jo hi tingui una confiança plena, i això també és evident que s'ha acceptat, per totes aquestes causes, doncs jo prenc aquesta decisió, insisteixo, amb una absoluta tranquil·litat. I a més, amb la consciència de que estic fent bé, i no vull resultar presumptuós, amb això que ara us diré, estic fent bé perquè estic fent el bé. I qui fa el bé sempre fa bé. Qui busca els aspectes positius dintre de les dificultats acaba fent un servei. Recordareu que quan vaig assumir la presidència de la Generalitat, ara fa 5 anys enrere, vaig dir en diverses ocasions, encara que algunes vegades se m'hagi presentat de manera diferent, vaig dir algunes vegades, jo no he vingut a salvar res, jo he vingut a servir un país. Doncs bé, en aquest moment, la millor manera de servir Catalunya, almenys a criteri meu, és fer possible tot això que us dic. I com que el meu principi és aquest, ho va ser quan vaig començar en aquesta casa i vull que ho sigui quan me'n vaig també d'aquesta casa, el principi resulta inalterat i, a més, inalterable. I crec que d'aquesta manera aquest servei el faig com cal que el faci qualsevol persona que de veritat, no només de paraula, de veritat vol dir de debò, fins a les últimes conseqüències, té present quin ha de ser l'interès del país, que vol dir de la seva gent, per sobre de qualsevol altre interès de partit o també de persona. Si hi ha alguna pregunta per part vostra, amb molt de gust la intentaré respondre. Sí, aquí, president, aquí darrere, jo volia saber què és el que ha fet que ara, que no hagi passat en aquests darrers 3 mesos, s'hagi pres aquesta decisió, si ha sigut pel fet que la CUP ha decidit que 2 membres aniran a parar al grup de Junts pel Sí. També pregunto si vostè mantindrà l'acte de diputat, si continuarà sent diputat al Parlament, i sobretot m'interessaria també saber què li suposa a vostè a nivell personal i també polític prendre aquesta decisió. Correcte. Miri, el que ha canviat no és que hagi canviat, ha evolucionat el calendari. Vostès recordaran perfectament, perquè en són testimonis directes a través de la informació constant, recordaran que fins diumenge passat hi havia la porta oberta perquè jo fos investit president de la Generalitat. Això era diumenge passat, estem a dissabte, oi? Doncs d'això fa 6 dies, 5 dies i mig. Aleshores vàrem saber que, malgrat l'empat que hi havia hagut per part de l'Assemblea de la CUP a Sabadell, el Consell Polític de la CUP havia decidit que no m'investirien. I, per tant, hi havia 2 solucions. Una, intentar arribar a un acord si aquest acord era raonable. I si hi havia costos, que n'hi haguessin per tots els costats.
però sobretot que hi hagués beneficis per tothom. I això era una opció. L'altra opció eren les eleccions, el 6 de març. Aquesta opció era la que hi havia fins fa 24 hores. De fet, fins fa 3 hores hi havia aquesta opció. Torno a dir que estava tot preparat per la signatura del decret de convocatòria de les eleccions, que per altra banda era obligat el proper dilluns per part meva. Ara, sempre em veu sentir dir que si hi havia una manera d'evitar aquestes eleccions, doncs jo la faria, perquè em semblava que era el pitjor dels escenaris, si l'acord perquè no hi haguessin eleccions era un acord raonable i equilibrat. Hi haurà gent que pensarà que el fet de que jo hagi de fer un pas al costat no és equilibrat. Hi haurà gent que ho pensarà, i no sé si tindran raó o no. Però en qualsevol cas, per mi, el que és fonamental és tot allò que us he explicat abans. És a dir, que hi hagi estabilitat, que puguem anar per feina, que tinguem projecte, que tirem endavant, que la CUP assumeixi costos, que vol dir assumpció dels errors, perquè això és bo pel procés. Em veu sentir dir aquesta setmana darrera, ho vaig repetir moltes vegades, que no es pot construir res important a la vida, i molt menys, un projecte sobiranista, un projecte per tenir un estat, no es pot construir a base de restes, a base d'exclusions, a base de vets. S'ha de construir a base de sumes, a base d'incloure a tothom que hi cregui, a base d'anar votant sempre que calgui. M'ho heu sentit dir això aquests darrers dies d'una forma molt especial, no? Doncs bé, el que ha canviat és simplement això. No és que hagi canviat, hi ha hagut l'evolució del calendari, la possibilitat, en aquestes últimes hores, d'arribar en aquest acord. Vostè em diu, personalment no és una decisió, vaja, políticament, millor dit, políticament no és una decisió agradable aquesta. Com vostès comprendran, doncs, després d'haver-me presentat a 5 eleccions, des de l'any 2003, el 2003, el 2006, el 2010, el 2012 i el 2015, i després d'haver-les guanyades totes, aquestes 5, l'última no com a candidat principal, però de fet sí com a candidat a la presidència de la Generalitat, després d'haver-les guanyat totes 5 i d'una trajectòria política que en aquest moment ja és intensa, vostès també em reconeixeran, políticament parlant, que els meus 12 anys des de les primeres eleccions, o 13, no han sigut plàcids. Oi que no? Vaig haver d'enfrontar a 2 tripartits, el primer i el segon, després de guanyar les 2 eleccions. La segona millor que la primera, i va haver un segon tripartit. Després va venir el 2010, vàrem tenir un gran resultat, vàrem poder començar a governar, però en lloc d'amainar la crisi va recréixer d'una manera brutal, 2012, 2013, gran part del 2014. Recordaran que, a més, va aparèixer una majoria absoluta del PP un altre cop, ja l'havíem tinguda del 2000-2004 amb l'Aznar. Per tant, just arribar al govern, redoblament de la crisi, conseqüències socials molt dures, retallades per tot arreu, obligades, a contracor, i a més, majoria absoluta del PP, il·lusió independentista a Catalunya, grans manifestacions, grans mobilitzacions i un ritme des d'aleshores de vertigen, que jo he assumit, posant les urnes cada vegada que ha calgut. Però tot això no ha estat gens fàcil. Vol dir que ha estat per mi una trajectòria política, la que he tingut fins ara, absolutament trepidant. No he tingut ni un moment de tranquil·litat, ni un. En uns moments per una cosa, en uns altres moments per una altra. I com que la meva dona està aquí, present, si algun testimoni directe tinc de tot això, és ella. I alguns altres que m'envolten. Familiars, amics, etc. Per tant, escolteu, políticament no és una decisió fàcil, però, sobretot, és una decisió conseqüent. És una decisió conseqüent, perquè jo, en aquest moment, si podia, si no era a través d'una manera indigna, si no era a través d'una manera humiliant, si no era a canvi de res, si jo podia, havia de salvar el procés, havia de salvar l'anhel de tota aquesta gent que tenen aquesta il·lusió,
i que tenen aquest projecte i que hi creuen i que s'han mobilitzat. Havia de salvar el compromís de tanta i tanta gent d'aquest país que s'ha mullat. Havia de salvar el compromís de tota aquesta gent que s'ha mullat en condicions difícils perquè els han assenyalat amb el dit. Tot això té un gran valor. I tot això no ho pots menystenir. Jo havia de tenir en compte tot això en la meva decisió final. Per tant, políticament no és fàcil, però és conseqüent. Conseqüent amb què? Amb el que us he dit abans. Amb la meva manera d'actuar, amb els meus principis, i ara potser, fent-ho així com ho faig avui, doncs hi haurà gent que em coneixerà una mica millor. Vaig arribar a la política fa bastants anys sent un desconegut, i era lògic. Jo crec que encara hi ha bastanta gent d'aquest país que no em coneix. Però segurament ara em coneixeran millor. Políticament és així. I personalment, doncs escolti'm, personalment també ho he dit moltes vegades en aquests darrers dies, aquestes darreres setmanes. Jo tenia a nivell personal molts motius per fer un pas, no al costat, sinó fins i tot un pas enrere. Els hi ben asseguro que tinc molts motius a nivell personal. I ara, doncs, encara que jo segueixi actiu en el món de la política, abans us he dit en quines condicions i per què, per fer què, encara que sigui així, doncs també és evident que a nivell personal doncs espero tenir, això no ho saps mai del tot, però espero tenir una mica més de tranquil·litat, tota la que no he tingut o una part de la que no he tingut durant molts i molts anys d'aquesta darrera etapa. L'acte de diputat no us ho puc dir avui perquè sincerament no hi he pensat. Penseu que jo tenia al cap que el dilluns signava un decret per anar a les eleccions. Jo tenia al cap això i per tant no m'havia plantejat res. Quan dic res vull dir res. I això tampoc. Per tant ja ho decidiré en el moment que toqui, però en qualsevol cas, si em quedés de diputat del Parlament de Catalunya, no vull cap rellevància especial ni cap reconeixement especial, simplement allò que us he dit, això sí que ho dic seriosament i ho dic de tot cor, allò en què jo pugui ajudar es pot comptar amb mi, allò que el Parlament de Catalunya necessiti de mi jo ho faré, allò que el futur govern i el futur president necessitin de mi estaré a la seva disposició. Avui mateix, quan he cridat a en Carles Puigdemont per oferir-li aquesta possibilitat, doncs això li he dit, i quan he trucat a la Carme Forcadell, presidenta del Parlament, òbviament també li he dit el mateix, que jo estic a disposició i en actitud de servei, com he procurat sempre. Sí, president. Sí, m'agradaria si pogués concretar, sisplau, quins són, a parer seu, els errors que ha comès la CUP. Si no us importa, els hi podeu preguntar amb ells i amb elles, oi? I a mi m'ho estalvieu. Moltes gràcies. Sí, president. En primer lloc, li torno a preguntar si els companys havien preguntat, però per què ara? Perdó, on som ara? Aquí, perdó. Per què plegar ara i no fa 3 mesos? En segon lloc, de qui parteix la idea de que el candidat sigui Carles Puigdemont? I en tercer lloc, si en algun moment el nom de Neus Munté ha estat sobre la taula i quins serien els motius pels quals no se li hauria ofert? Bé, la primera pregunta, perdó, era si... Per què no fa 3 mesos? Escolti'm, per una raó que és de tanta lògica que gairebé no caldria ni respondre-ho, no? Perquè fins fa 5 dies la investidura estava viva. Vaja, si no estic mal informat, no? Perquè s'ha estat 3 mesos negociant amb la CUP per part de Junts pel Sí i fins fa 5 dies no sabíem si seria que sí o seria que no. Per tant, fins que no sabíem si acabaria d'una manera o d'una altra, era lògic que Junts pel Sí, amb 1.600.000 vots, el 40% dels vots gairebé, i 62 diputats i diputades en el Parlament de Catalunya, mantingués la seva posició, i la seva posició era mantenir la candidatura del seu candidat, cosa que s'ha fet fins al final. I era lògic que fos així. Tot el que ha passat a partir d'aquí ha passat en 5 dies. I el gir que ha pres això en les darreres 24 hores. A iniciativa d'aquí, doncs miri, de gent de la societat civil, d'alguna persona vinculada amb alguna entitat d'aquest país, i també meva la iniciativa. Per tant, jo no he estat aliè a això. Els he dit abans que tenia molt clar el que estic fent. I com que ho tinc molt clar i n'estic molt convençut, quan vaig veure que hi havia una possibilitat
que aquest fos un acord bo pel país i que ens deixéssim d'inestabilitats i de cadascú en la seva trinxera i de cadascú mirant per ell mateix, etc. Quan vaig veure que això era possible, després del no per part de la CUP, que va tancar la porta en aquest sentit, doncs hi havia una escletxa per intentar obrir una porta. I això és el que hem fet. I evidentment jo hi he participat des del punt de vista de la iniciativa política, tot i que us he de dir que no he participat directament en la negociació. Això l'han fet altres persones. Entre altres coses per una raó, que entendreu molt bé. Com que hi ha hagut tantes propostes, tanta subhasta de propostes en aquests darrers dies, etc., doncs jo volia que, si n'hi havia alguna, fos una cosa absolutament solvent i que permetés desbloquejar la situació que teníem bloquejada i desfer el nus que teníem fet aquí. I aquesta proposta ha aparegut en aquestes darreres 24 hores, treballada per gent diversa. I finalment, doncs, com que jo hi he participat també activament, doncs, i crec en la solució, l'he assumida. Vaja, no l'he assumida, l'he decidida. President. I respecte a la Neus Munté, doncs era una persona amb la qual evidentment es pensava i es comptava, no era l'única, però sí que era una persona amb la qual s'hi comptava i s'hi pensava, i no només ho dic en passat, sinó que ho dic en present i en futur. No passa res si en lloc de ser president o presidenta tens una altra funció. I estic 100% convençut, no 99%, sinó 100% convençut que la Neus Munté estarà en el proper govern de la Generalitat, amb en Carles Puigdemont de president, que tindrà una funció rellevant, ja la tenia fins ara, i que a més és una persona clarament a comptar de cara al futur, no només de cara al present. Sí, president, jo li volia preguntar aquí al darrere si amb aquest acord queda per tant clar que tira endavant tot el que estava previst a la declaració que es va aprovar el passat 9 de novembre al Parlament, els 18 mesos per procedir cap a la independència, i en segon lloc, quan diu que té la garantia de que la CUP no exercirà com a grup de l'oposició, vostè té l'esperança i la confiança plena que això no passarà i que, per exemple, una assemblea de la CUP en el futur no podrà tombar aquest compromís? Gràcies. Escolti'm, està per escrit. Per tant, això ho ha de preguntar a la CUP. Jo en aquest govern no hi seré, tot i que m'han ofert, insisteixo, doncs, diferents responsabilitats, etc. Jo no hi seré en aquest govern. Dependrà de la CUP. Si l'actitud és seriosa, com jo espero, no? I sobretot perquè està per escrit també, doncs he de pensar que es complirà. I si un dia no es compleix, la gent que hi hagi en aquell moment doncs ja ho denunciaran i prendran les iniciatives que hagin de prendre. Però de la mateixa manera que la meva decisió doncs, és transcendent, la decisió que pren la CUP també ho és. Perquè això vol dir que no estaran al Parlament per fer oposició. Sobretot no estaran al Parlament perquè el govern perdi votacions. Estabilitat parlamentària vol dir que el govern de Catalunya no ha de perdre votacions. I això vostès entendran que és un gir molt gran respecte a la possible situació anterior en la qual, encara que haguéssim arribat a alguns acords parcials, no hi havia un acord sencer per poder garantir aquesta estabilitat, que vol dir anar per feina, fer la feina i tirar endavant el projecte i, per tant, el país. Això és el que ha girat completament. No? Respecte als acords que hi havia fins ara, doncs, escolti'm, n'hauran de parlar entre ells. Aquest acord que hi ha avui, que jo els presento, no té res a veure amb els anteriors. Aquest no és un acord sobre continguts de projecte. Tot això ja està parlat i ja seguirà parlant. Aquí l'acord és per prendre decisions estrictament polítiques, per desbloquejar una situació que estava enrocada, per evitar unes eleccions al mes de març, que estic segur que no ens haurien portat gaire cosa bona, tot i que si eren inevitables doncs s'haurien fet, òbviament, i que compromet a la CUP amb uns determinats aspectes que són, jo diria, bastant inèdits per part d'una formació política com la CUP. Perquè vol dir que durant tota la legislatura, tota vol dir tota, des del primer dia fins a l'últim,
la CUP ha de garantir l'estabilitat parlamentària en el Parlament de Catalunya, s'entén, del futur govern de la Generalitat. Què és el que li convé al país? Sí, a mí no me queda claro qué es lo que ha pasado desde el martes hasta hoy para que ahora ceda cuando dijo el martes que no iba a ceder por nada, que no iba a hacer ninguna concesión a la CUP y que Junts pel Sí ya no podía hacer ninguna concesión más. Y bueno, teniendo en cuenta que decía que 10 diputados no podían imponer sus condiciones a 62. Como solo nos dejan hacer una pregunta, pues la hemos hecho compartida. Bueno, pues yo se la respondo con mucho gusto. Lo que ha cambiado lo he respondido antes. Lo que ha cambiado es que ha evolucionado el tiempo y los acontecimientos y algo que difícilmente se podía prever, pues se ha producido. Y es que efectivamente pues haya este acuerdo de estabilidad en todo y por todo. Y esto garantiza que se pueda hacer el trabajo a partir de ahora y que se pueda hacer un buen trabajo en el Parlamento de Cataluña y en el Gobierno de Cataluña. También ha cambiado que la CUP pues, asume errores propios con consecuencias prácticas, que quiere decir que tiene que renovar una parte significativa de su grupo parlamentario. Es decir, que personas que ahora son diputados y diputadas tienen que dejar de serlo, que es la manera de explicar a la población que se han cometido errores y que estos errores tienen consecuencias. Esto también ha cambiado. Ha cambiado que la propuesta para el próximo presidente de la Generalitat pues la formulo yo a título personal y que tengo que escoger una persona de entre el grupo mayoritario que es Junts pel Sí. Y ustedes saben, porque se lo he dicho antes, que yo he propuesto a Carles Puigdemont, actual alcalde de Girona y presidente del AMI, de la Asociación de Municipios por la Independencia, para que asuma a partir de mañana mismo la presidencia de la Generalitat. Y efectivamente, yo les hablé de que no habría nuevas concesiones a la CUP y no las ha habido. No hay ni una. No hay ninguna concesión. Pero yo tomo una decisión política que la podía tomar en cualquier momento, no la pude tomar antes porque no tenía sentido, estaba abierta la negociación, y la tomo pudiendo no tomarla. Yo podía haber ido a las elecciones el mes de marzo, era una opción, pero no era la buena opción. Si había un acuerdo razonable y equilibrado, había que evitar, como tantas veces dije, las elecciones de marzo. Para mí eran la última opción y la peor de todas. Si eran inevitables, pues lo eran y se hubieran celebrado. Yo lo tenía todo a punto para el próximo lunes firmar el decreto para convocar estas elecciones. Pero no era la mejor opción, era la peor. Y por tanto, si había una manera de evitar estas elecciones, yo por sentido de país tenía que escogerla. Y esto es lo que ha pasado. ¿Él? Okay. Sí, pero esto es una decisión que tomo yo, insisto, pudiendo no tomarla. Ustedes lo pueden considerar como quieran. Yo he calculado costes y beneficios de esta decisión, podía no haberla tomada, la tomo y estoy muy tranquilo. Mr. Mas. Y estoy muy tranquilo porque, como he dicho antes, en catalán, pues cuando tú calculas costes y beneficios y los beneficios son muy superiores a los costes, aunque los costes puedan ser dolorosos, pues se asume y punto. Y es una manera de dejar claro que para mí el interés del país, de su gente, pasa por delante de cualquier interés personal, partidista o político. A question, my question is, do you think that it's going to be much more difficult without you, given the international front doesn't look very friendly towards Catalonia, if in the end, starts all this pro-independence process? Thank you, Mr. Mas. This is something that I really don't know. We will see with the passing of the time. A lot of people in my country say that I'm an asset for the country and for its political project, for the future, and especially in the international scene. And as I said before, my will is to continue my cooperation
with the new Catalan government and with the Parliament of Catalonia. So if the Catalan institutions ask me to cooperate with them, for instance, in the international area, to try to convince people in the world that our political project has a real sense, that we have a real necessity to go ahead, that this political project to create a new state in Catalonia is something good and positive for our population, that we are seeking for freedom, that we have a real project for the future. If these Catalan institutions ask me to cooperate in this sense, I am willing to do so. Good afternoon, Mr. Mas. This is Pilar Suarez from Reuters. Do you think this decision of a new Catalan president will change in any way the negotiations with Madrid government? The negotiations between? With Madrid government. Between? Madrid governments. I don't think so. I don't think so. But you never know. Nobody knows. As you know very well, there is a very difficult political situation in Madrid right now, after the general elections held in Spain in December. So it is not easy to foresee how the new government in Spain will be formed. And this is something that we will have to analyze in the next few months or the next few weeks. If in Madrid there is another government different from the government we had in the last 4 years, different from the absolute majority in the hands of the Popular Party, the Conservative Party in Spain, if this new government exists, then we will see if there is any possibility, any change to cooperate with them in another more positive way. But this is something that we don't know right now. Une question en français, Monsieur le Président. Le maire de Gérone n'est absolument pas connu internationalement et on sait que c'est très important pour le process d'avoir une vision internationale, une projection internationale. Est-ce que vous allez être un ancien président qui allait beaucoup voyager, qui peut-être allait rencontrer des chefs d'État en France, en Angleterre, etc., pour porter internationalement le message? Tel que j'ai dit auparavant, personnellement et politiquement, je suis absolument disposé à collaborer avec le nouveau gouvernement de la Catalogne et le nouveau président de la Catalogne. Donc, ce n'est pas moi qui dois décider quelle sera cette fonction, si elle existe. C'est en tout cas les nouvelles institutions catalanes, le Parlement, le gouvernement, le président, qui doivent penser si réellement c'est intéressant pour notre pays que personnellement et politiquement j'ai un rôle dans ce sens-là. S'ils décident qu'il y a un rôle pour que j'aide dans ce processus de projection internationale de notre projet politique, je serai absolument ravi de pouvoir coopérer avec eux. J'ai dit aussi que je ne marche pas de la politique. Je dois maintenant, pour un sens de pays et d'État, je dois faire plus facile la gouvernabilité en Catalogne. Mais cela ne veut pas dire que j'abandonne la politique. J'ai dit avant que je dois reconstruire mon parti politique pour l'avenir. C'est un parti politique important dans notre pays, très central, qui représente beaucoup de monde, beaucoup de personnes. Il faut s'occuper de cela. Et j'ai dit aussi que si dans le futur, si dans l'avenir, les circonstances se donnent, je ne renonce pas à à me présenter comme candidat à la présidence de la Catalogne. Mais
Cela, c'est quelque chose que je ne sais pas si ça va se passer ou pas. Donc, dans cet entretien, je suis absolument disposé à collaborer avec les institutions catalanes, spécifiquement dans cette projection internationale à laquelle vous faisiez référence. Més coses jo us hauré de deixar, sí. Una última pregunta. Volia saber si ens podria explicar, sisplau, de quina manera es concretarà la votació de la investidura, atès que haurà de ser en primera votació. Sí. De quina manera es concretarà això de que si és com s'ha dit a les darreres hores que dos membres de la CUP s'incorporaran a Junts pel Sí, perquè vostè ha dit que compartiran la dinàmica parlamentària, però no ha concretat de quina manera. Sí. En tercer lloc, atès que l'estructura del govern que s'havia acordat dins Junts pel Sí tenia com a element clau que vostè era el president, si el fet que vostè no sigui el president afectarà l'estructura que s'havia pactat? No, no l'afectarà. No l'afectarà, però de tota manera són els nous responsables del govern de Catalunya que han d'acabar de confegir el nou govern de Catalunya. I, òbviament, aquesta és una responsabilitat del seu president i de Junts pel Sí. És evident que la CUP a dintre del govern no hi serà, això ja està clar, però que no estigui a dintre del govern no la deslliura d'assegurar aquesta estabilitat parlamentària durant tota la legislatura, amb tot i per tot. Aquesta és una feina dura, perquè de votacions en el Parlament n'hi ha de molt complicades, i de populisme n'hi pot haver molt, i de demagògia també, i s'ha d'evitar la demagògia, s'ha d'evitar la inestabilitat, s'ha d'evitar un munt de coses perquè el govern de Catalunya puguin tirar endavant, puguin anar per feina i puguin tirar endavant el país. I això és el que es garanteix amb aquest acord d'una manera plena. Per tant, no afectarà la futura estructura del govern de Catalunya, es mantindran els pactes que s'havien fet fins ara, simplement se li dona operativitat a tot aquest procés després de 2 mesos llargs d'estar encallat. La votació de demà és una votació ordinària. Hi haurà un debat, entenc que no molt llarg, m'imagino, perquè ja s'han dit moltes coses per part del nou candidat a la presidència de la Generalitat, el senyor Carles Puigdemont, i després hi haurà una votació. I en aquest acord que els he llegit, aquesta votació només pot ser una i, per tant, ha de tenir majoria absoluta. Majoria absoluta en el Parlament de Catalunya són 68 vots. I vol dir que aquella primera votació, com a mínim, n'ha de tenir 68. I jo espero que en tingui més. Res més, moltes gràcies. Aprofito, doncs, encara que tindrem ocasions, suposo, en el futur, per anar-nos retrobant. Aprofito també per agrair-los tota l'atenció i tot el seguiment que hem tingut durant aquests darrers 5 anys, que han sigut especialment intensos per part de molts, de vostès, de nosaltres mateixos, de mi mateix, i per tant gràcies per la seva feina i a disposar també de cara al futur. Moltes gràcies.